Sí, bé, a veure, aquí realment va haver una voluntat política, es va veure molt clar, quan va haver, després d'haver passat la dictadura, que es tornava a haver-hi el català com una llengua que es podia començar a utilitzar, realment el govern de seguida va veure que es podia donar la possibilitat que, tot i tenir llibertat per utilitzar el català, els especialistes no tinguessin la terminologia adequada per poder-ho fer. És a dir, que ja no seria per una prohibició, sinó perquè en tot aquell temps que s'havia tallat el que seria l'ús en àmbits especialitzats de terminologia catalana, doncs no sabessin com fer-ho. I es va veure molt clar que era necessari tenir un centre d'aquestes característiques, no? Que ajudés, impulsés perquè el català pogués tenir la terminologia que en condicions històriques diferents hauria tingut segurament, si no s'hagués hagut aquest tall. I llavors, és cert, aquí s'ha funcionat doncs, inicialment més vinculat a l'Acadèmia de la Llengua Catalana, que és l'Institut d'Estudis Catalans, però realment el suport econòmic, el que assegura que això hi sigui, és per la implicació del govern, i per això la forma que té el Termcat és de consorci. És a dir, que hi ha implicats la Generalitat i l'Institut d'Estudis Catalans. Un hi posa el que siguem la referència acadèmica de la terminologia que nosaltres proposem, i el govern ens posa els recursos. També tot allò que proposem nosaltres és d'obligat compliment per part de l'administració, que han de seguir la terminologia que proposem, i aquesta és una fórmula que jo penso que ha estat productiva. O sigui, que nosaltres haguéssim pogut estar integrats o dins de la Generalitat o dins de l'Acadèmia de la Llengua Catalana, però el d'estar entre un lloc i altre crec que s'ha demostrat que era molt productiu. Bueno, penso jo que així ha estat.